Estem aquí perquè, com diu el nom de la candidatura, anticapitalistes, considerem que totes aquestes reformes, totes aquestes retallades que s'estan fent, formen part d'una crisi global, una crisi que ha generat el sistema. Per tant, considerem que és el sistema en si mateix, és el capitalisme que no funciona. Però quedar-se amb aquesta crítica abstracta general no serveix. Diem clarament, venint aquí, que hi ha responsables polítics, i en el cas de Catalunya són clarament Convergència i Unió, i són clarament aquest govern. És a dir, que malgrat que el sistema és el culpable, del qual evidentment ells formen part, en són còmplices, i són còmplices quan el Boi Ruiz sabem que dirigeix la sanitat pública, quan ha sigut tota la seva vida un dels caps de la sanitat privada de Catalunya. Retallades no! Retallades no! Retallades no! Retallades no! Retallades no! Ens volen retallar els nostres drets per mantenir els seus privilegis. Davant de tot això nosaltres diem no. Volem uns serveis públics i de qualitat. Volem que aquesta crisi la paguin els que l'han creat, que aquesta crisi la paguin els rics. Aquí els únics responsables d'aquesta crisi són els bancs i aquests governs que governen per ells. Ho sabem i ho venim a dir. Per això estem convençuts que aquí no hi ha alternativa que no sigui trencar amb aquest sistema, un sistema d'explotació, un sistema on sempre, fins i tot a les crisis, segueixen guanyant els mateixos, i on els diners ens els treuen una i una altra vegada dels nostres sous, de tants llocs de treball que han tancat, de la sanitat, del PIRMI, de tants i tants necessitats socials que tenim. Per això només cal repetir una i una altra vegada que només sortirem d'aquesta crisi que amb mesures anticapitalistes, tancant amb aquest sistema de misèria per la gent mentre uns quants s'embutxaquen tant i tants diners. Per això diem fora aquest sistema, fora el capitalisme. Per tal de denunciar les polítiques d'aquest govern que privatitza, que retalla a costa de tots i totes, per dir i per assenyalar que aquí hi ha els responsables d'aquesta crisi, responsables polítics que baixen el cap davant dels interessos i els dictats del capital, dels mercats i dels poders empresarials financers, i aquesta és tan sols la primera de les accions que portem a terme. Aquesta és una campanya anticapitalista, una campanya revolucionària, una campanya rebel, una campanya desobedient.